de què estem parlant en aquests moments? De la conveniència o no d'un nou model per a menors? Senyories, se'ls ha presentat un model d'acolliment infinitament millor que el que hi havia, en el que prima la família per davant del centre i el que ara es pretén ficar pals a les rodes, tot i que s'han donat més èxits en poc de temps que en els últims 20 anys del Partit Popular. I efectivament, els centres de menors estan molts d'ells en mala situació, però de veres, per més que ho busque, per més que li pegue voltes, no és creïble que la culpa siga de la conselleria actual, després de 20 anys de PP, quan han mancat les revisions, el manteniment, el pressupost i fins i tot requisits bàsics que cabien esperar, com ara les llicències en centres com Penyeta Roja. I això, es posen com es posen, té un responsable polític, el Partit Popular. Vostès, miren, miren, la última revisió de conselleria al centre de menors de Segorb era del 2005. I saben vostès, el que allí s'ha vist no té nom, però sí responsables. I davant d'un cas tan greu, el partit majoritari en l'oposició ha fet una deslleialtat tremenda, acusant simple i llanament a esta conselleria i a esta consellera de mentir. El que ha fet el Partit Popular, en este cas, dona por. En ma vida, haguera pensat que un informe de la inspecció que parla de maltractaments i condicions inevitables que podien estar patint els menors poguera ser qüestionat per càrrecs polítics. I vostès han sortit en massa i ni tan sols han llegit l'informe. Jo tampoc l'he vist, l'informe, però senyories, mai ficaria en dubte un informe tècnic que jo no he llegit. Un segon, senyoria. Senyories, està en l'ús de la paraula la diputada Mònica Álvaro. Tots els diputats que han sigut interrompits s'han sigut convenientment posat en pausa. Però, senyories, senyor Caballero, vostè no està en l'ús de la paraula. I li recomano que vingui a la sessió de vídeo d'este ple i veurà com el president diu la veritat. Senyories, demane silenci i respecte a l'oradora que està en l'ús de la paraula, que és la diputada Mònica Álvaro. Continue vostè, senyora. Han volgut fer creure unes paraules que no sempre han sigut les mateixes, perquè en un principi, des del centre de Segorb, es van reconèixer les irregularitats. I una frase que alguns ens ha deixat marcats. ¿Qui no se ha comido un danone caducado? I amb 2.200 euros per xiquet, no crec que hi hagi disculpa per a donar ni un ni mig ni cap danone caducat, senyories. En ma casa, si algo caduca, m'ho menge jo. I el mateix per als 3.805 xiquets tutelats que no deuen menjar en aquests moments danones coeducats. També es negava que s'utilitzara el zulo de baix de la Junta de la Caldera com a aula d'estudis. Senyoria, els antics alumnes del centre compten que aquest zulo s'utilitzava sempre i que tenien que ventilar abans perquè allí no es podia respirar. Compten els alumnes que les finestres de les xiques es plovien per dins, que entrava aigua i que fins i tot tenien goteres damunt dels seus llits, finestres que en les zones nobles tancaven perfectament. No, que lo de les dutxes fries era real, no dutxes fries relajantes a 15 grados, com tots i totes hem escoltat en la tele de la boca dels responsables, sinó dutxes a modo de càstig en plena nit d'hivern de Segor. Hem vist testimonis en premsa d'exalumnes del centre qüestionant el maltratament i tinc gravades les paraules a l'informatiu territorial d'una xica dient: nadie ha preguntado, ¿maltrato en general a cuántos niños? I jo li dic que no és qüestió de quantos niños, és que a cap ni un, senyories, a cap ni un. I això algú li podria deixar ben clar a sus membres de noves generacions. A mi em fan mal els testimonis que parlen de que anaven a replegar, que anaven a mendigar menjar a punt de caducar. I tampoc ningú s'ha preguntat per què amb 2.235 euros per xiquets i plaça el centre de Segorb estava dins de la recepció de bancos d'aliments. Això no és digne, senyories. Senyories del PP, treure xiquets i xiquetes del centre de Segorb no és ideologia, com ha denunciat el senyor Barrachina en el seu Facebook. No és qüestió d'ideologia, és qüestió d'humanitat. Moltes gràcies, senyoria.